¿Qué tal? Muy buenas tardes. Bienvenidos y bienvenidas a esta tercera sesión del Congreso Internacional de Radio, organizado por la Universidad Autónoma de Barcelona y por la cadena SER, por Radio Barcelona. En primer lugar, agradecer a ambas instituciones el honor que me dan de poder moderar esta sesión y de poder participar en este congreso que pues, realmente se está convirtiendo ya en un hito, ¿no?, dentro de lo que es tanto el mundo académico como profesional, ¿no?, por la cantidad de expertos y del conocimiento que se está compartiendo aquí a lo largo de estas jornadas. Así que muchas gracias por todo ese esfuerzo organizativo. Esta tercera sesión del Congreso se ha dedicado a abandonar, en cierto modo, algunos de los aspectos de negocio que son los que han capitalizado las intervenciones anteriores de las anteriores sesiones, ¿verdad? Y nos vamos a centrar a valorar cuáles son realmente las perspectivas para el audio, para la radio, en relación a los nuevos formatos multimedia y también el papel que juegan las redes sociales en este contexto o en esta era en el que la radio parece expandirse, parece mutar hacia otros formatos, hacia otras narrativas. En esta sesión, por tanto, nos vamos a centrar mucho en esas nuevas narrativas, cómo estas nuevas narrativas pueden ofrecer oportunidades al sector, cuál es la manera de gestionar mejor esas nuevas narrativas y también, por supuesto, las estrategias de multidistribución, ¿no?, que es también el otro gran polo en el que están gravitando actualmente, desde ya hace algunos años, la evolución más importante del sector. Y para ello vamos a contar pues, con profesionales muy destacados en estos ámbitos que nos van a poder aportar su visión directa de lo que está sucediendo y que posteriormente presentaré, porque antes de entrar a esa perspectiva más práctica, consideramos que es esencial partir de ciertas precisiones conceptuales de carácter operativo, porque cuando hablamos de multimedia, transmedia, crossmedia, pues es importante también que podamos definir bien a lo que nos estamos refiriendo. Y también cuando hablamos del papel de las redes sociales, también es muy importante reflexionar sobre el carácter interactivo que siempre el medio radiofónico, el medio sonoro, ha estado presente en él, ¿no? Y para ello contamos con un ponente excepcional, que es el profesor Emili Prado, catedrático emérito de Audiovisual y Publicidad, de Comunicación Audiovisual y Publicidad de la Universidad Autónoma de Barcelona. Es fundador y director de uno de los grupos de investigación más importantes en España, orientado a la investigación en imagen, sonido y síntesis, el grupo de investigación GRIS. Ha dirigido diferentes observatorios sobre televisión, sobre redes sociales, ha sido decano de la Facultad de Comunicación de la Universidad Autónoma de Barcelona y, sobre todo, es una de nuestras principales referencias académicas en el ámbito de las ciencias de la comunicación. Sus estudios sobre comunicación interactiva, sobre el audiovisual en general, sobre las redes sociales, pues realmente constituyen una de las principales líneas, ¿no?, de conocimiento de las últimas décadas en nuestro país y pues realmente es también un honor poder presentarle y que nos aporte su conocimiento en una ponencia en la que se va a centrar precisamente en esas delimitaciones conceptuales respecto a lo que es la comunicación transmedia, multimedia y también la interactividad. Cuando quieras, Emili. Sí. Moltes gràcies. En primer lloc, agrair als organitzadors que m'hagin proposat fer aquesta intervenció i amb una sessió, l'enunciat de la qual remet a un univers conceptual polisèmic que inclou etiquetes com multimèdia, crossmèdia, transmèdia o xarxes socials, tots ells deutors de les transformacions derivades de la digitalització i de l'explosió de les xarxes de comunicació. Indirectament, això remet també a la interactivitat i a la participació dels usuaris, excloent d'aquest imaginari els vells mitjans de comunicació. Però no anem tan de pressa. La tecnologia radiofònica neix com un canal de naturalesa bidireccional. Recordin que en els primers compassos
es coneixia la ràdio com telegrafia sense fils. Però la seva modelització com a mitjà de comunicació de masses unidireccional va prescindir de les capacitats interactives d'aquesta tecnologia per concentrar-se en la distribució d'un flux seqüencial de continguts, d'emissor únic en públic massiu, que rebia un missatge únic simultàniament a la seva emissió. Aquesta opció la convertia en un influent mitjà de comunicació que passava a incorporar-se al repertori d'aparells ideològics d'estat. Però molt de seguida s'evocava amb enyorança la potència de la seva naturalesa participativa. Ho feia a principis dels anys 30 Bertolt Brecht quan assenyalava: la ràdio seria el més fabulós aparell de comunicació imaginable de la vida pública, un sistema de comunicació fantàstic, és a dir, ho seria si sapigués no solament transmetre, sinó també rebre, per tant, no solament fer sentir el radioescolta, sinó també fer-lo parlar i no aïllar-se, sinó posar-se en comunicació amb ell. La radiodifusió hauria de ser, en conseqüència, un mitjà que s'apartés de qui l'abasteixen i constituir els radiooients en abastidors. Aquest clamor brechtià no es va plasmar en una transformació radical de la radiodifusió, però la idea de comptar amb la participació dels oients va permear la pràctica radiofònica al llarg de la història i va donar lloc a diversos formats de programes, l'essència dels quals es fonamenta en la participació de l'audiència, concursos, consultoris, discos dedicats, preguntes a personatges, etc. Propiciant d'aquesta manera, a més, experiències primerenques de transmèdia avant la lettre, de les que es cita com a precursora La guerra dels mons d'Orson Welles, 1935, per la seva capacitat per crear una experiència immersiva. La idea de participació va donar lloc també a les experiències populars amb la tecnologia radiofònica, les principals manifestacions de les quals són les ràdios lliures i comunitàries. Però el rellançament de la participació com a leitmotiv de la comunicació està íntimament vinculat a la convergència. Utilitzem el concepte de convergència per designar el procés de confluència entre tres branques industrials: les telecomunicacions, la informàtica i els mitjans de comunicació. Aquestes rames industrials mantenien precedentment un funcionament autònom. Cada una d'aquestes indústries tenia les seves pròpies tecnologies, els seus propis models de negoci i les seves pròpies cultures corporatives. La convergència és un procés en curs, encara no s'ha culminat en la seva totalitat, ni ha avançat de la mateixa manera en els principals aspectes afectats. En el nivell tecnològic, la convergència ha avançat amb gran celeritat. En el nivell econòmic, el procés segueix molt actiu des de les primeres fusions, absorcions o compres protagonitzades per als grans grups de les diferents branques industrials i el procés està encara lluny d'haver culminat. En el nivell dels continguts, el terratrèmol és permanent. Els moviments han afectat a tots els camps involucrats, des de la producció al consum. La popularització de conceptes com multimèdia, crossmèdia, transmèdia, social media, engagement, ressonen com a banda sonora dels canvis en el camp dels mitjans de comunicació. Unes manifestacions que són fruit de la confluència de dues revolucions coincidents, la revolució digital i la revolució d'internet.
La revolució digital afecta de plat totes les indústries culturals. En l'estadi analògic, la metàfora de l'arxipèlag ens servia per mostrar que el sistema d'indústries culturals estava composat per un conjunt de mitjans i altres indústries que compartien una matèria prima comú, la informació i la cultura, i tenien vides perfectament autònomes. Tenien els seus propis suports, els seus llenguatges, els seus sistemes de distribució, les seves formes de finançament, que responien a lògiques particulars. La irrupció de la digitalització crea la base d'una aposta en comú. Tots els continguts de les indústries culturals en digitalitzar-se es converteixen en dades i en tant que dades poden ser tractats, editats o transferits. Això crea ponts entre les diferents indústries i propicia una transformació radical. Com a conseqüència de la revolució digital, es viuen processos accelerats de digitalització en els que, a diferents ritmes segons els mitjans i els països, els mitjans analògics es converteixen en mitjans digitals i, un cop digitalitzats, poden beneficiar-se de l'altra gran revolució en curs, la revolució d'internet. Una xarxa pensada per a la circulació de dades que ara acull els continguts audiovisuals convertits en dades per la digitalització. Des del punt de vista conceptual, això suposa un canvi copernicà. En el pla teòric, en l'era analògica, els continguts es comportaven com mercaderies materials. Tenien canals de distribució propietaris per als quals circulaven fins a arribar als consumidors. Des del punt de vista conceptual, la confluència de digitalització i de la red d'internet provoca un canvi de paradigma. No circulen els continguts, circulen els consumidors navegant per la xarxa fins als centres d'aprovisionament de continguts. Per explicar la nova situació ens és útil una altra metàfora, la del gran magatzem universal virtual. El gran magatzem universal virtual no té una ubicació física localitzada, té una existència virtual distribuïda en el magma de les xarxes i és accessible des de qualsevol lloc del món a condició de disposar de la tecnologia de connexió necessària i de la competència per utilitzar-la. Permet l'accés directe als productors per alimentar-lo amb els seus continguts i als usuaris per obtenir aquests continguts gratuïtament o mitjançant pagament i eventualment convertir-se ells mateixos en productors. El gran magatzem universal virtual no desplaça els mitjans precedents, sinó que els inclou a tots i obre noves portes a l'aparició de nous mitjans i serveis de comunicació. En aquest gran magatzem conviuen els mitjans de flux asincrònic amb els interactius i el consum personalitzat nodrit per l'estoc acumulat. Serveis interactius que demanen diferents modalitats de participació entre subjectes, entre serveis, entre subjectes i serveis. En el gran magatzem universal virtual conviuen formes de distribució broadcast amb sistemes d'interacció entre parells, d'un a molts, de molts a un, i totes les formes que van del diàleg immediat a les relacions multipolars entre individus o grups més o menys amples, com és el cas de les xarxes socials. La ràdio, com la resta de mitjans, ha hagut de reubicar-se en l'escenari convergent i després de moments d'inquietud ha desplegat estratègies conduents a garantir-se un futur en l'univers audiovisual. Així, avui, l'univers radiofònic convergent està integrat per la ràdio hertziana tradicional, en la seva versió analògica i o digital, allà on s'ha implantat el DAB, caracteritzada per la distribució d'un flux lineal de programes que se sumen simultàniament, que es consumeixen, simultàniament a l'emissió.
és la forma tradicional d'aquesta indústria que segueix plenament en vigor. D'altra banda, trobem la ràdio over the top, que utilitza la xarxa oberta d'internet per distribuir els seus continguts. Recorre a l'streaming per entregar un flux lineal de programes a imatge i semblança de la ràdio hertziana. Aquests programes poden ser simulcast de la senyal hertziana o la programació d'emissores creades exclusivament per la seva difusió over the top. Òbviament, aquest sistema de distribució atorga a aquests continguts una difusió planetària a diferència de les limitacions de les cobertures de la difusió hertziana. Però una altra de les grans innovacions que aporta la ràdio over the top és la programació d'estoc. L'accés sota demanda a la carta de continguts de les programacions ja emeses o una selecció d'elles contribueix a alliberar els continguts radiofònics de la tirania de la recepció simultània a l'emissió, propiciant un consum versàtil en qualsevol moment i en qualsevol lloc. La innovació més expansiva dintre de la modalitat d'estoc la representa el podcast. En els podcasts es poden distingir entre aquells derivats dels programes o dels seus segments i els podcasts natius, que són aquells desenvolupats originàriament en aquest format. Dins dels podcasts natius trobem aquells que són desenvolupats des de les emissores i destinats a enriquir la seva oferta en estoc per diversificar continguts i formats i també per dirigir-se a nous nínxols de públic i que s'ofereixen en la pròpia plataforma de les emissores, encara que algunes d'elles també col·loquen aquests podcasts en plataformes externes de podcasting. D'altra banda, dins de la categoria dels podcasts natius, trobem aquells elaborats autònomament per productors independents i fins i tot per usuaris i que es distribueixen en plataformes especialitzades. Per finalitzar, en l'univers radiofònic convergent, hauríem de situar també els llocs web de les emissores o les cadenes que, a part de la seva funció corporativa i de l'allotjament dels continguts, fins aquí tipificats, compleixen una funció informativa i comunicativa més àmplia que gaudeix dels avantatges de la seva natura multimèdia interactiva. En aquest escenari es posa en el centre la interactivitat i propicia l'aparició d'experiències multimèdia, crossmèdia i transmèdia. Sovint, aquestes etiquetes s'utilitzen com a sinònim, però evidentment no ho són. Quan parlem de multimèdia, apel·lem a un contingut integrat en una mateixa plataforma, offline o online, amb una arquitectura que utilitza diferents sistemes significants com el text, la imatge fixa, el vídeo, l'àudio, etc., de forma cohesionada per transmetre un contingut de forma més completa i dinàmica en la que la interacció de l'usuari acaba cooperant a la creació del sentit últim del missatge. Quan parlem de crossmèdia, ens referim a la transmissió d'un mateix contingut en diferents plataformes, mantenint allò essencial del missatge en totes elles, amb ajustaments menors per adaptar-se als trets distintius de cada plataforma o als seus llenguatges. L'usuari tria la plataforma en la que s'aprovisiona d'aquest contingut. I finalment, quan parlem de transmèdia, ens referim a la transmissió d'un contingut fragmentat en diferents plataformes deliberadament que contribueixen amb aspectes diferents a la narrativa general. L'usuari ha d'interactuar amb diverses plataformes per obtenir l'experiència narrativa completa, però cada una de les peces pot ser compresa en si mateixa. L'usuari
pot participar activament proposant continguts o elaborant segments d'aquesta narrativa. Simplificant, diríem que en el multimèdia transmetem un contingut en diferents sistemes expressius integrats en una sola plataforma. En el cross-media distribuïm el mateix contingut en diferents plataformes i en el transmèdia distribuïm un contingut fragmentat i expandit en diferents plataformes. Atenent a aquestes definicions, el multimèdia és el que té menys centralitat a l'univers radiofònic convergent. La seva màxima expressió l'abasta en els llocs web de les emissores. Òbviament, la ràdio convencional en streaming, de flux o d'estoc, és un component indispensable en les estratègies cross-media i és especialment rellevant el seu ús en les campanyes publicitàries o en el màrqueting. Per defecte, totes les emissions simulcast de les ràdios alimenten aquesta categoria. Pel que es refereix al transmèdia, és on es produeixen experiències narratives més sofisticades a la ràdio, sigui formant part de l'expansió de continguts originaris d'altres plataformes, sigui generant programes de ràdio o podcast que s'expandeixen en altres plataformes. Es citen com casos exitosos d'aquesta categoria els programes de ràdio d'Archers al Regne Unit, This American Life als Estats Units, la ràdio del Futuro en Espanya o Crims a Catalunya. En el terreny del podcast es pot dir que és on se generen més prolíficament experiències innovadores de caràcter transmídia, com exemples d'èxit com Serial o Welcome to Night Vale o Limetown o Homecoming, The Truth o Alice Isn't Death als Estats Units o El Gran Apagón, Negre i Criminal en Espanya o El Búnquer a Catalunya. L'element nuclear de les experiències transmèdia és la seva natura narrativa, que podríem desglossar en diferents tipus. La narrativa expandida recorre a l'expansió de la història original en subtrames en diferents plataformes. La narrativa paral·lela recorre al desenvolupament d'històries autònomes en diferents plataformes unides per al fet de pertànyer al mateix univers narratiu. La narrativa seqüencial suposa el desplegament de la història en diferents plataformes, seguint una seqüència en la que cada mitjà segueix la història on l'ha deixat l'anterior. La narrativa documental transmèdia implica la narració de fets reals en els que cada plataforma s'utilitza per aprofundir en diferents aspectes de la història. La narrativa interactiva és aquella en la que els usuaris prenen les decisions d'exploració del conjunt dels continguts que afecten el contingut i el relat final. La narrativa immersiva invita els seguidors a activitats en el món real que s'integren en l'univers narratiu. També es pot recórrer a la realitat augmentada o a la realitat virtual. La narrativa de contingut generat per l'usuari permet a l'audiència devenir coautors, creant contingut dins d'un univers narratiu que es plasma en casos de fanfiction, participació en concursos, elaboració de vídeos o il·lustracions. Cada una d'aquestes estratègies té en comú la interpel·lació de l'usuari en diferents mesures, que van de la selecció de plataformes a la cocreació. Totes elles busquen involucrar l'usuari en l'univers narratiu creat, tractant d'enfortir els llaços i fer-los copartícips del desenvolupament de les històries. En l'expansió transmèdia de continguts originats en ràdio i podcast s'inclouen les plataformes com televisió, YouTube, publicació de llibres, articles, webs específiques, aplicacions de mòbils, events, exposicions, xocs de realitat augmentada i realitat virtual i presència activa en xarxes socials. Les xarxes socials tenen un paper protagònic en l'univers radiofònic convergent. Totes les modalitats descrites en aquest univers recorren
l'ús de les xarxes socials amb més o menys grau. Per la ràdio hertziana s'han convertit en suports per establir vies de retorn que permeten la participació de l'audiència. Per la ràdio over the top, a les seves diferents modalitats, la seva funció de canal de retorn és menys crucial, donat que al tenir com suport internet el canal de retorn és natiu. Però l'element comú a totes les modalitats és l'ús de les xarxes socials per a la creació de comunitats actives entorn als continguts, en les que s'enforteixen els llaços amb el programa i entre els oients que participen. Es generen comentaris i reaccions, s'aporten informacions complementàries, se suggereixen continguts o directament es desenvolupen continguts dintre de l'estratègia transmèdia. Però les xarxes socials només redundaran en benefici dels continguts radiofònics si s'utilitzen responent a un pla estructurat que sumi i multipliqui. Un ús no moderat pot provocar disgregació i altres efectes negatius. A partir d'aquestes consideracions, i acabo, i atenent a l'evolució tecnològica en curs, xarxes socials, streaming, algoritmes, intel·ligència artificial, tractarem de formalitzar algunes línies de força que poden caracteritzar l'evolució de les lògiques transmèdia i la seva influència en la indústria d'àudio. És esperable, en primer lloc, una profundització en la integració multiplataforma que aporta deslocalització del consum i possibilitats de participació. En segon lloc, l'ús dels algoritmes i de la intel·ligència artificial per personalitzar els continguts. En tercer lloc, la profundització en la potenciació de l'audiència activa que afavoreix la interacció i la cocreació. En quart lloc, l'aplicació dinàmica de les diferents modalitats de narrativa transmèdia per fomentar la creativitat i la creació de comunitats narratives. En cinquè lloc, la integració de la realitat augmentada i la realitat virtual en el desenvolupament de contingut àudio més immersiu. En sisè lloc, l'aparició de la intel·ligència artificial influirà en l'automatització de la producció de continguts i, per finalitzar, en sèptim lloc, hi ha un elefant a l'habitació, la monetització dels continguts i la influència que això tindrà en el desenvolupament de totes aquestes noves formes creatives. El desenvolupament d'eines de mesura d'audiències que tinguin en compte totes les finestres i plataformes de consum és vital per a la supervivència de la publicitat com a forma tradicional de finançament de la ràdio. Però també s'obren possibilitats per als continguts de la ràdio over the top d'explorar diferents opcions de pagament per audició i de subscripció. En l'horitzó està ple tant de desafiaments com d'oportunitats, però a jutjar per la capacitat d'adaptació que ha demostrat la ràdio al llarg de la seva història, podem pronosticar llarga vida per la ràdio. Moltes gràcies.